Els amants. Ai dels amants, mireu-los els amants, passejant per la riba dels vells salzes, els ulls fitant-se mútuament el centre, acaronant la sang entre carícies i escorcollant-se el cos amb la volguda necessitat d'amor i l'encaixada del seu trasbals. Intercanvien mons, i tremolors i somnis i humors íntims, i si els tenen repetits, se'ls repassen. La remulla a les canyes, les furtives enllaçades de mans, arrapadisses eures que s'eleven al blau del cel amb el calfred de la coincidència. Oh, els amants de prop mireu-los ara. Vagaregen pels tramats de séquies, l'estesa plana, els arrossars nutricis, la vibració del líquid, de les tenques, les llíceres, els samarucs ambigus. I eleven la mirada a les terrasses, casetes de filat, marges de pedra, hortes i garrofers, ombrius refugis, olivers argentats, tràgics i eterns, balsàmiques garrigues cara al vent. S'encomanen de tórtores, puputs, merles i tords, aiaiais de pagès, taronges perfumades i llimones. A prop dels llots, les enganxoses herbes que puntuen la ruta a banda i banda. Les misterioses veus dels gambosins. Aquí també la guerra es va fer sang. Ai, l'hemorràgia que no s'estronca mai. Ara els amants, aturats front al flux, es guarden el pas de la barca. L'ombra obstinada, com pas de vell xaruc cap a la mar propera, assedegada. Les misterioses veus dels gambosins. Ara, els amants, aturats a frec d'aigua. Un ventijol gelat els escabella i amb un estremiment que no pensaven desconnecten les mans i les mirades. Els ulls van a la nau, ja funerària carrossa, i es farà negre a ponent. Els amants, mireu-los ara, els amants.